Així ho han explicat ambdós en una roda de premsa a la seu de l'Institut d'Estudis Penedesencs a Vilafranca. Ramon Arrabat ha comentat que la decisió es va formalitzar en l'assemblea de l'Institut celebrada diumenge a Vilobí, a les instal·lacions de Vallformosa. El fins ara president ha explicat que la decisió és fruit del fet que encapçalarà la llista de Guanyem Vilafranca a les properes municipals. Tot i que els estatuts de l'Institut d'Estudis Penedesencs no ho estipulen, considera que no seria ètic. I tot i que no hi ha cap incompatibilitat per estatuts en què això pugui ser així, ens semblava que èticament no podia estar encapçalant una candidatura i encapçalant l'Institut alhora, i per tant vaig presentar la meva dimissió, el compromís de seguir treballant amb l'Institut, com he vingut fent fins ara, però no pas com a president. No? I d'acord amb el que s'havia parlat a la Junta i que va aprovar l'Assemblea, l'Albert Tubau assumeix a partir d'avui ja, de fet a partir d'avui ja és el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, ratificat per l'Assemblea. Arrabat ha remarcat que continuarà vinculat a la Junta de l'Institut per treballar, però més a l'ombra. El seu substitut serà el vilanoví Albert Tubau, fins ara vicepresident de l'Institut d'Estudis Penedesencs, i que ha explicat que es tracta de fet d'una proposta continuista en pràcticament les mateixes persones. Entenem que és una etapa, no hi ha un canvi d'etapa evident en quant als objectius, en quant a les activitats de l'Institut, per tant és una etapa continuista a tots els efectes, per tant el grup de persones que estarem al davant, que estarem fent feina seran exactament els mateixos, i entenc que tampoc no pot ser d'una altra manera, ateses la situació, ateses les circumstàncies, ateses una mica els precedents que ens han acompanyat aquests anys i que s'han vist una mica reconeguts per la concessió de la Creu de Sant Jordi, per tot aquest gruix d'activitats que teniu en la memòria que van presentar ahir els associats. Vull dir, amb aquest bagatge no es podria entendre que pretenguéssim ara fer coses massa diferents de les que estem fent. En l'Assemblea, a banda d'aquest canvi en la Junta, es va aprovar els comptes del 2014 i es van presentar projectes i propostes per aquest any 2015. Entre les propostes, i lligat a les properes municipals, l'Assemblea de l'Institut va aprovar un document que es farà arribar a les diferents candidatures que es presenten als municipis del Penedès per tal que li donin suport. És una crida per impulsar la cultura al Penedès, defensant el que s'articula en el llibre blanc de la cultura del Penedès i insistint en el treball conjunt de tots els municipis, partint del patrimoni històric artístic, la festa i la cultura popular, la programació i l'acció cultural i el vi i el paisatge de la vinya.